En quant a temes d'actualitat política, és a dir, els temes que realment interessen, crec, als ciutadans, subratllar que, i hem repartit ara, que ja culmina el procés pel qual l'estat espanyol, ja secularment, ja des de principis del segle XX, i específicament en l'actualitat el PSOE i el PP, acaben a les caixes d'estalvis de Catalunya. L'any passat es va cometre l'error, això ja es veia venir, ja va ser un procés que va començar en el seu moment en la Delcio Prieto, que després va continuar Felipe González, que després va continuar Aznar, molt, sobretot en l'època que el Ministeri d'Economia estava en mans de Rodrigo Rato, i l'any 2008, quan va començar el procés de l'actual crisi, ja es veia venir el que farien. De fet, repartíem ara un article que jo vaig publicar l'any passat, fa any i mig, a l'Avui, sobre aquest tema que ja es deia Catalunya sense caixes. No per unes raons de bola de vidre, sinó perquè era previsible el que farien, aprofitar la crisi per a prendre el control de les caixes d'estalvis catalanes i posar-les i fusionar-les amb entitats espanyoles, entregar-les en mans del Banc de Bilbao Vizcaya i del Banc de Santander. Com en el seu moment, ja quan era ministre d'Economia el senyor Rato, recordaran vostès, com va prendre el control l'entorn del Partit Popular Madrid del Banc de Bilbao Vizcaya sobre la base de treure del Consell d'Administració totes aquelles persones que responien a allò que es deia l'oligarquia de Neguri, és a dir, la burgesia basca espanyolista, però basca, sobre la base d'un processament de l'Audiència Nacional en funció d'uns fons de pensions, plans de pensions, que se'ls acusava que tenien una illa del Canal, en un paradís fiscal. Els van fer dimitir a tots, van entregar el banc llavors a Paco González, que continua sent l'actual president, que provenia d'Argentària, banca pública privatitzada, i un cop aconseguit la presa de control del Banc de Bilbao Vizcaya Argentària, l'actual BBVA, l'Audiència Nacional va aixecar el processament i aquest judici no s'ha celebrat mai. Doncs aquest és el procés ara amb les caixes d'estalvi. El que lamentem i denunciem és que el govern de la Generalitat, en el dia d'avui, hagi ja manifestat la seva impotència i que no pot fer res per impedir que les nostres caixes i, per tant, els nostres estalvis caiguin en mans de l'oligarquia espanyola. Si no pot fer-hi res respecte a això, el més digne seria que dimitís. Perquè si la gent els ha votat és perquè governin i perquè defensin Catalunya, no perquè manifestin la seva impotència. Sobretot quan, a més, aquesta manifestació d'impotència per part del portaveu del govern va doblada amb una manifestació expressa de suport fet pel seu representant al Congrés dels Diputats, el senyor Duran i Lleida, aquest dematí en Televisió Espanyola, que els recordo també que representa el govern de la Generalitat en unes determinades funcions, inclús assisteix a les reunions del Consell Executiu de la Generalitat de Catalunya.